sí, a veure. Hi havia d'haver. Ara pa llavors per què? Jo havia explicat allà mort que estava allà, allà en bas. Les pedres a sobre, les pedres, que és el guix. Llavors el guix es deu anar... La temperatura deu canviar de... No more trips to Grafton Street. No more going there. Llavors com ho buidaven des de dalt? To see you lying still while we all come and go. Potser en l'Ajuntament està documentat com... No more watching sunsets, it seems. Summer's holding on. And no more standing quietly at your window. No more driving down your road, wondering when you'll be home. Con toda la remesa han expoliado todo el pobre bosque. El peor es el dueño de esa bolsa que hay ahí. Ese es terrible. Thank you.
Mira la eura, cómo ha cubierto todo el árbol. Ay, sí. ¿Está muerto el árbol? Supongo que está más muerto que la aguja. Això per què, Joan? Perquè feia... perquè estava vella. Sí, perquè, sí, del temps. Per això que a vegades hi ha gent... Just